Bon dia, benvingut a la primera edició de Batalló de 2018. Després de donar la notícia de notícia. A Batalló. Aquí a Batalló informaré de primera mà la notícia més llevada de la bateria de Pol i ho animaré a conèixer a nosaltres. Aquesta TDP de tot tipus d'activitat. Ara mateix tenim que tota a tocar i el nostre debutat és física Filla d'Agulla. Nosaltres a directe, a més, vas a expliqui com em va posar. Hola, com va? Hola Lorena, doncs ja ho veus, va genial. Entrem a l'habitació aquesta que estan els voluntaris de Prodis i treballadors que estan acabant de decidir de què anirà la disfressa d'aquest any. Podem dir de què va? No! Bueno, almenys podrem dir alguna pista, no? Una pista? Sí, doncs mira, la pista és que va d'animal de mar. Bueno, si us voleu decidir a participar amb nosaltres, veniu a Prodis i farem la disfressa entre tots. Acomiadem aquesta connexió en directe perquè, si no, no acabarem de confeccionar la disfressa per al dia 10. Bueno, adeu. Adeu. Bueno, em despedeixo. Carlos Molina, Volunta News, Prodis TV. Molt bé, ja veia que pot no poder. Si rara de passar-ho, de fer a voluntari o voluntària, tenim una connexió feta per treure tota la vostra prestació. Ateu a la pròxima edició de Volunta News. Fins aviat!